Doncs en aquest cas, aquesta xerrada era per donar consells per tal de no ser víctimes d'una ciberestafa i per tal de fer internet un lloc segur. Ciberestafa o també una informació falsa. Moltes vegades et trobes en un moment que t'enganxen. I que siguis una persona que sàpiga molt d'internet, ells ja saben com tenen que fer les coses i t'enganyen. La xerrada és molt informativa. Això ens convé a tota la gent gran, almenys a mi. A mi m'agrada saber, però sóc molt lenta per poder aprendre tots.